Un repte d'altura a nivell mental i esportiu. Acumular dues vegades el desnivell positiu de l'Everest 17.696 metres en una sola sessió. O el que és el mateix, pujar 34 vegades al Coll de Condreu de la Vall d'en Bas. Aquesta gesta és la que ha aconseguit l'olotí Joan Carles Ibáñez aquest cap de setmana. Vaig començar molt malament, les primeres 5 pujades no podia, volia plegar. Aquí a la ment me deia plega, plega, Però el fet d'estar un mes i pico quasi inactiu suposo que al final me va ajudar, no? Però pràcticament el meu repte era poder arribar el diumenge en bicicleta i a partir d'allà començava el repte, no? Perquè a qualsevol mortal li dius, el que tu me comentaves, 34 vegades i dius, bueno, és quasi impossible, no? Cada pujada te motiva per la següent, no? Hola, amigos! Aquí intentant completar la Vuelta 23. Ya lo veis qué tiempo. Esto es inhumano, 7 grados, lloviendo. Casi no puedo sentarme. Llagas atrás, en el culete. Pero bueno. La familia, los amigos, todos vosotros me estáis animando. 41 hores sense dormir, mal temps i dolor a les articulacions. Són algunes de les dificultats que va experimentar en el transcurs del repte. Des de divendres a diumenge amb alguna aturada entremig, per completar per partida doble l'Everesting Challenge. Són coses que portes tota la vida preparant, penso jo, Perquè són coses que en 15, 20, 30 anys segurament no series capaç, perquè no estàs preparat, però te vas fent gran, deixes la competició i al final busques noves coses per fer. En Joan Carles Ibáñez és un dels 10 ciclistes a nivell europeu que han aconseguit completar aquest repte extrem.